Si la habrán fet res. No hi ha cap raó per actuar així. Però Víctor no era un bon xic. Sí, sí, era, sí, era un bon xic. Era perquè s'està comportant com un imbècil. Les miradetes a l'institut, això se nota. Que no, tio. Que no? Mare meva, segur que el fas amb tots. Que... No saps el que jo faig o que deixo de fer amb tots, eh? És comportament. No, no. És que no em creu que ell faci per això. Xiqués, què ha fet? Què ha fet? No, què ha fet? No, no, no. Laura, Laura. Què ha passat? Laura, Laura. Estàs bé? Estàs bé? Ja el trenano. No. Laura, Laura, no plores, no plores. Vols que cridi algú? De veritat, vols que cridi? No. Segur. Tranquil·la. Estàs bé? Nosaltres te recolzem. Cuida les teues amigues. No és no.